El hall del Teatre ple a vessar per escoltar Dídac Nadal a 3 mesos de les eleccions municipals, amb una posada en escena pensada per fomentar la proximitat amb taules i cadires i pastes per tothom, i el lloc la marca de cap partit, i un color escollit pel fons d'escenari i el logotip, el vermell. El pare del candidat, l'exalcalde Nadal, seguia l'acte des de la tercera fila, encara que el seu fill va voler marcar distància assegurant que representa la nova política. Afrontarem una nova Tarragona que d'alguna manera generi il·lusió. Com podeu veure, el repte és enorme. Entro a la política municipal i estic absolutament segur que això que hem vist hem de ser capaços de revertir-ho. Hem de ser capaços de revertir-ho, però us asseguro que només hi ha una manera de revertir-ho, que és mitjançant el treball, la dedicació i l'entrega. L'acte va començar amb la projecció d'un vídeo apocalíptic ensenyant alguns dels desperfectes urbans a Tarragona i un missatge clar, la decepció, la manca d'autoestima i la sensació de paràlisi permanent. Per contra, Nadal proposa una transformació de la ciutat que acabi amb la sensació de brutícia i també d'inseguretat. Ha mobilitat la reducció dels vehicles del centre, la rebaixa dels pàrquings a 3 euros i la conversió de la Nacional 340 a Ponent i a Llevant, i la T11 en grans passeigs i avingudes per la ciutadania. No tinc grans obres faraòniques per Tarragona, perquè crec que ara mateix la gran obra faraònica de Tarragona és la pròpia Tarragona. Aquest patrimoni que tenim, tot això que tenim, tot aquest litoral que tenim, això és l'autèntic patrimoni, això és l'obra faraònica de Tarragona. Si em dieu, i què tens tu al cap, a llarg? Què creus que podria ser bo per Tarragona? Doncs, per una banda, estic molt preocupat amb la cohesió social. Tot plegat amb l'objectiu de recuperar la capitalitat d'una ciutat que, segons Dídac Nadal, ha de deixar d'estar allunyada dels grans temes de país. Acabo d'entrar amb tot això...